màscara. Uns viurem la tragèdia. La tragèdia. Uns farem la comèdia. La comèdia. Però tots ocultem secrets, no mostrem què sentim, disfressem el revés. La màscara serveix per fer riure i també et pot amagar quan estàs trist. La pots utilitzar si vols ser lliure o per fugir d'un lloc sense ser vist. La màscara es transforma en algú altre, fa que marxin les vergonyes i desvela les veritats. La màscara, la que fem servir al teatre, ens permet ser punyents i agosaràs. El vell avariciós Pantalones! seguit d'un dels criats, Parmesani! un aire misteriós, Expulsioneu! els dos enamorats, un dels millors cuiners, Gran Briguela! tots ens van fugir, La Colombina! i en falta un